Un 20% de la població mundial pateix càncer. Un 40% de la població serà diagnosticada de càncer en algun moment de la seva vida. Fins un de cada 4 càncers es poden prevenir. A l'Hospital del Mar treballem per millorar el diagnòstic I oferir un tractament més eficaç. precoç i personalitzat. innovem per una millora en l'activitat clínica I en l'atenció al pacient. L'Institut Hospital del Mar d'Investigacions Mèdiques Es contribueix a millorar la prevenció i diagnòstic de la malaltia. I a incrementar les taxes de curació. apostem per una recerca puntera. més de la meitat de les persones amb càncer El superaran. Amb la prevenció, la detecció precoç i el tractament podem salvar milions de vides per any.